curtmetratge documental Gaza que vàrem gravar a finals de 2014 i que va guanyar el Premi Goya 2019. Malauradament ha tornat a l'actualitat i per aquest motiu i per la situació i emergència humanitària que està visquent actualment la població palestina a la franja, hem volgut fer un acte solidari amb una projecció del documental i un col·loqui on poder donar context i informar de la realitat del poble palestí, que ni molt manco comença des de l'atac de Hamas del 7 d'octubre. I aquesta projecció i la finalitat última d'aquest acte és poder recaudar a través d'una taquilla inversa tots els fons possibles a través de donatius per poder donar-ho a la UNRWA, que és l'Agència de Nacions Unides per la població refugiada palestina. Quina és la teva opinió de lo que està passant ara, en aquests moments? En aquests moments jo crec que per desgràcia s'està repetint una altra vegada que ja vàrem viure a 2014, però multiplicat per 4, perquè en aquells moments parlaven de 2.000 persones assassinades i prop de 500 infants, i ara només 20 dies de bombardejos ja duim prop de 100.000 persones assassinades i gairebé 3.000 infants morts. Avui en dia seguim veient com la comunitat internacional mira cap a una altra banda i ara que ja el nombre de morts està sent vergonyós per als nostres governs, ara comencen a treure paraules buides i a parlar de processos de pau, de l'objectiu d'aconseguir arribar en els dos estats o temes humanitaris que res fan complir les necessitats principals que té ara mateix la realitat palestina, que és acabar amb l'ocupació, acabar amb el bloqueig de la franja de Gaza, acabar amb el sistema d'apartheid que s'ofereix a la població palestina des de fa més de 75 anys i dir prou i fer pressió als nostres governs perquè no mirin cap a una altra banda i no siguin còmplices.